Aquests dies hem rebut moltes consultes nosaltres de diferents espectadors que ens fan sobre riscos laborals i les mesures que cal prendre o no a la feina. De fet, hem de recordar que el Ministeri de Sanitat no obliga a les empreses a dispensar gel de mans ni tampoc a donar mascaretes als seus treballadors, Berta. Sí, de fet, el que ha fet el Ministeri de Sanitat és elaborar un informe de riscos laborals que en tot moment parla de recomanacions, en cap cas de prohibicions. A veure si el podem veure a la pantalla en concret, aquest informe, que bàsicament el que fa és recomanar als treballadors que es netegin les mans amb productes de base alcohòlica, però, com dèiem, en cap cas obliga a les empreses a donar gel de mans als seus treballadors. El document, per cert, que tampoc estableix unes mesures mínimes de protecció pels treballadors, sinó que les deixa en mans de les empreses. Per tant, insistim, només recomanacions i, de moment, encara cap prohibició. I, per la seva banda, el govern català sí que ha anunciat que obligarà les empreses que assegurin que hi ha més d'un metre i mig de distància entre els treballadors. Sí, una mesura que arriba just una setmana després de que es decretés l'estat d'alarma, de que Pedro Sánchez decretés al conjunt de l'estat aquest estat, i diu que no afecta el... També són recomanacions que no afecten ni al personal sanitari ni tampoc, com sabem, a la policia, als cossos de força de seguretat. Més enllà d'això, per això, només recomanacions i tampoc obligacions. Sí que diu disposar de gel hidroalcohòlic i la ventilació adequada dels espais i els llocs de treball. Tenim moltes consultes que ens han fet arribar als nostres espectadors. Les respondrà la Mònica Pérez, que és responsable de salut laboral de Comissions Obreres. Senyora Pérez, què tal? Bon dia. Bon dia. Gràcies. Molt bé. Aquí fent teletreball. Molt bé. Doncs com ha de ser, com indiquen les recomanacions. Gràcies per acompanyar-nos i per la voluntat de respondre a les preguntes dels nostres espectadors. D'entrada, li volia fer algunes preguntes més genèriques per saber què és la seva opinió sobre alguns aspectes. Per exemple, sobre el fet de que el govern, potser, el govern espanyol i el govern català, no sé si considera vostè que haurien de ser més exigents o fins i tot prohibir o obligar a certes mesures a les empreses. Sí, efectivament. Nosaltres estem insistint molt des de Comissions Obreres, tant a nivell confederal com al govern català, respecte a la necessitat de que hi hagi un control molt més estricte d'aquestes recomanacions que ens fan des de l'àmbit sanitari per evitar la propagació del virus i el contagi, i també per protegir les persones treballadores que han d'anar a treballar perquè no se suspèn de moment la seva activitat. El govern català ahir a la tarda-nit anunciava aquesta nova mesura de situar un metre i mig com a mínim de distància física en els espais de treball, exceptuant, lògicament, aquelles activitats en les que no es pugui realitzar, com poden ser els serveis sanitaris o sociosanitaris, però necessitem que s'aclareixin les competències entre la Inspecció de Treball i les forces de seguretat, perquè estem veient com sí que les forces de seguretat forcen els ciutadans i les ciutadanes, però no passen el mateix en l'àmbit de les empreses. Han rebut moltes denúncies de treballadors que consideren que s'està posant en risc la seva salut? Moltíssimes. Tant pel que fa a aquests espais, a aquestes distàncies físiques, com a mesures higièniques en espais del centre de treball que compartim, per exemple, els torns a l'entrada, no? Quan ens posen aquests torns que són normalment de metall, en els vestuaris, en els espais de cuines o de menjadors. Moltíssimes queixes, moltíssimes consultes que estem contestant fins i tot els caps de setmana. Tenim un equip mobilitzat de moltes persones, molts delegats i delegades, que al cap i a la fi hem d'estar fent teletreball atenent els nostres companys i companyes, perquè seguim aquestes recomanacions d'evitar reunions físiques i presencials, i en rebem moltíssimes, sí, sí. De seguida respondrem a aquestes preguntes, en tenim moltes, si ara recuperem on érem. Estàvem en un consultori que els espectadors ens han fet arribar moltes preguntes pel que afecta als riscos laborals. Saludàvem a la Mònica Pérez, responsable de salut laboral de Comissions Obreres, que tornem a saludar tot seguit. Què tal? Com estàs, Mònica? Aquí seguim, molt bé, a la vostra disposició. Fantàstic. I ara sí, anem a fer algunes de les consultes, anem a traslladar-te algunes de les consultes que ens fan arribar als nostres espectadors. Maiol. Sí, la primera pregunta d'algú que no ha preferit no donar el seu nom diu així: treballo per una empresa netejant comunitats de veïns i la meva cap no ens dona ni guants, ni desinfectant, ni mascareta. Diu que ens ho hem de comprar nosaltres. Què pot fer aquest espectador o espectadora?
El que li podem dir és que en cap cas això pot ser un cost per la butxaca de les persones treballadores. La llei de prevenció és molt clara, és l'empresa la responsable de la nostra salut i ha de posar els mitjans necessaris. No pot ser que els paguem nosaltres. Això està molt clar. Segona pregunta, Berta. Sí, també d'un espectador que ha preferit mantenir el seu anonimat. En aquest cas és un treballador del RAC, diu que fa de mecànic i que l'empresa l'únic que ha fet és redactar un protocol conforme no s'haurien d'apropar als clients en un metre i mig de distància i també els recomanen que no comparteixin el mateix bolígraf. Es pregunta si amb això ja n'hi ha suficient. Caldria veure el contingut exacte de la seva feina, de la seva activitat. En tot cas, la distància física i la higiene són les mesures que Sanitat ens diu, sempre ens estan dient que són les més efectives. Però, és clar, si depèn de quins estris jo puc tocar i qui ho ha tocat abans, si hi ha prou neteja i prou higiene aquí, no? Jo li diria que es posés en contacte amb els seus representants perquè poguessin revisar aquests protocols, perquè cal baixar a les tasques concretes del que fem cada dia. Clar, perquè no és el mateix, clar, depèn de la feina, diguem-ne, hi haurà uns protocols o s'han d'adaptar els protocols d'una manera o d'una altra, no? Seria el cas d'aquest mecànic del RAC que ens ha enviat aquesta pregunta. També ens escriu l'Alícia d'Esparreguera, Maiol. Sí, ens escriu amb una queixa, diu que al mercat de peix de Mercabarna no hi ha les mesures d'higiene adequades i no respecta la distància de seguretat i es pregunta per què Inspecció de Treball no hi fa res. Doncs té a veure amb el que comentava abans. La Inspecció de Treball ens ha fet arribar un criteri segons el qual seguiran intervenint en les seves funcions habituals que tenen a veure amb la norma laboral, però tot això, tot plegat, té molt a veure amb normes sanitàries. Aquí hi ha un tema de competències on no ens acaben d'aclarir qui ha de corregir aquestes qüestions, no? Nosaltres apel·lem a que el govern català aclari si cal la intervenció de la inspecció, si cal la intervenció de les forces de seguretat, qui ho ha de fer, però en tot cas no pot ser que no hi hagi aquestes normes mínimes que ens estan recomanant. 12:34, consultori sobre riscos laborals. Ens escriu també el Francesc Xavier García. Sí, en aquest cas, ell és funcionari del centre penitenciari de Quatre Camins. Diu que va voler entrar a aquesta presó amb mascareta, però que no el van deixar entrar perquè es considerava que estava generant alarma social entre els interns. Es pregunta què pot fer. Bé, jo entenc, i seguint una mica el que ens acaba de dir el Fernando Simón, que això s'ha produït en un altre moment anterior on el contagi i la propagació no era tan elevada, perquè no s'entén aquesta decisió de que no et deixin entrar al teu lloc de treball quan tant la població interna de les presons com les persones treballadores són una població que cal protegir especialment. Jo, de nou, crec que la recomanació més viable és que ho comuniqui als seus representants legals, als seus delegats i delegades, perquè això no és una decisió que puguem admetre. Tenim moltes més consultes. El que hem fet és agrupar-les en diferents demandes que potser sintetitzaven aquestes que acabem de fer-li a la Mònica Pérez, de Comissions Obreres, a qui li agraïm moltíssim que ens hagi atès. Al llarg d'aquests propers dies, d'aquestes properes setmanes, nosaltres seguirem recollint consultes si afecten a l'àmbit laboral o a l'àmbit personal, sanitari. Qualsevol dubte que tinguin, vies de contactes del programa, a través del Twitter o del telèfon que hem habilitat, també de WhatsApp, ens les fan arribar i les resoldrem. Mònica Pérez, responsable de Salut Laboral de Comissions Obreres, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, com sempre. Bon dia.